Ai, nina, és que no sé què m'he de posar. Avui és un dia tan especial per mi, pel meu partit polític. Bueno, hauries d'estar contenta que anar declarant el jutjat per malversació de fons no li passa una cada dia. I clar que em fa il·lusió, dona, però és que no tinc cap vestit que m'hi digui amb els banquet acusats. No, i és una decisió important, que hi haurà totes les teles. Ai, Helena, no me posis més nerviosa. Dona, jo només t'he dit que si vols tornar a declarar és important que no passis desapercebuda. O és que vols sortir absolta en un tres i no res? No, que hi vull tornar. No me'n puc anar sense me'n buides. I aquest? No, sembles innocent. Honesta, cabal, desinteressada. Això és una vergonya pel seu partit. Ai, Helena, no me diguis això. Mira, no mos posam nervioses. Tu no tens cap vestit que hagues comprat amb sous negres? No. És que clar... Espera un ja moment. anem així. Aquest? Ai, però no. No, perquè no pega gens amb el color de la tarima del jutge. A mi sembles un pomot. Ningú no se creurà que has malversat i prevaricat. Jo què sé, com a molt que has fet alguna requalificació il·legal sense importància. No. I amb aquest? No paresc una mafiosa de sac arrel. No ho trobes? Pareces una bellesa de petites comissions. Punyeta! No sé què de fer. Avui tinc l'oportunitat d'estar entre els top 10 i no la puc desaprofitar. Al tren només passo un pica d'aquesta vida. Vinga, tranquil·la, va, lleva't, que ja hi vaig jo. I tu no me pots deixar un d'aquells vestits que duies per declarar? Tu tranquil·la, que encara tindràs sort i podràs estrenar el vestit aquest que te vaig regalar jo l'any passat. Que tu sí que ets una amiga. Ai!